Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Vaig a presentar-vos la revista Història i Vida. Esta revista la trobareu a les biblioteques de la xarxa municipal de Gandia i en el cas de la Biblioteca Central on estem, a la seva sala de premsa, la hemeroteca, que està just a la seva entrada i on tingueu en un ampli espai i un mobiliari còmode poder gaudir del fons que conté. El fons que conté esta sala de premsa és la premsa periòdica diària, el que coneguem com a diaris, en el que rebem 10 tots els dies, des de la Comunitat Valenciana, nacionals, d'economia i esport. També disposem de la premsa digital, de la que tinguem 4 ordinadors perquè els usuaris tinguin lliure accés a la premsa dels diferents països i les diferents matèries. I les revistes, on tinguem la revista Història i Vida. Les revistes tenim més de 60 i abarquen tots els camps, des d'economia, automobilisme, cuina, societat, bricolatge, esport i les d'història, que és la que anem a parlar, Història i Vida. Les revistes les tinguem posades en uns expositors en el que tinguem a la part de davant la més recient i dins les anteriors perquè la gent pugui fer lliure accés d'elles en el préstec. Anem a parlar de la revista Història i Vida. La revista Història i Vida és una publicació espanyola que és de divulgació d'història i art, que és de periodicitat mensual i té aproximadament unes 100 pàgines. Esta revista va aparèixer en 1968, en un moment en què en Espanya no n'hi havia res en aquest camp de la divulgació històrica. I al llarg dels anys, l'any passat va complir 50 anys, s'ha convertit en un referent en el seu sector. L'any 2003 va rebre el premi a la millor revista espanyola especialitzada. Esta revista, com ja he dit, va aparèixer en 1968 i en un principi el seu format era més menut, era un tamany holandesa, com les revistes d'història que n'hi havia en aquell moment, Tiempo de Història, Història de 16, ja desaparegudes, i en l'actualitat han engrandat el seu tamany arribant fins a un DIN A4. Esta revista va dirigida a totes aquelles persones que busquen una divulgació històrica de qualitat. En ella es recullen articles publicats amb rigor científic per els millors especialistes. Abarca totes les èpoques, tots els països, totes les cultures. Entonces, en ella pots tindre estudis des de les antigues civilitzacions, passant per Egipte, Grècia, Roma, per l'època mitjaval, per l'esplendor del Renaixement, fins a arribar a l'època contemporània. En tots els números porten sempre un dossier monogràfic on s'arrepleguen articles sobre aquest tema, també porten sempre estudis sobre la història d'Espanya i també hi ha unes seccions fixes, que són comentaris de llibres, de pel·lícules, de fotos amb història, anècdotes de la història. En conclusió, per acabar, la revista Història i Vida i tot el fons de revistes que tenim vos esperen a les nostres biblioteques per a que podeu gaudir-los. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai.